Benvinguts un dia més al podcast En Cultura, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà. Avui, per acomiadar aquesta temporada, tenim un convidat molt especial, Edu Blasi, de Ponent Roots. Benvingut. Gràcies, Laia. Com estàs? Bé, mira, encantat de que em porteu aquí a parlar una mica de música. Explica'ns el projecte de Ponent Roots, que jo diria que és molt més que un festival. Sí, amb els anys s'ha fet gran, s'ha expandit a altres coses que no només el festival. I bé, una mica també com va començar. Ara fa 12 anys, amb l'Uri ens vam juntar i mira, els dos amants de la música, col·leccionistes de vinils, ens va sortir l'oportunitat de portar un grup a Lleida i de fer-hi un concert va esdevenir una mica més activitats a un festival, el primer festival de música negra de Lleida. Ja us coneixíeu d'abans, us va unir aquesta passió per la música. Clar, com va sorgir la idea? Doncs sí, com dius, ens coneixíem d'abans, teníem amistat, jo ja venia d'altres projectes musicals on també punxava, i ell venia a les festes, algun cop havíem punxat junts també, i ell estava posat també a mil històries culturals, musicals, entre elles el Festinoval d'aquí a Lleida i altres projectes. I bé, com deia, ens vam juntar, ens va sortir primer una proposta per punxar plegats, ja li vam posar el nom de Ponent Roots, i al poc temps l'oportunitat de portar aquest grup, Scatalites, ara fa 12 anys, i va ser un èxit, vam omplir la sala Cotton, vam fer un sold out, i a partir d'aquí vam dir això no ho podem deixar aquí, sinó que li vam donar llargada i l'any següent ja vam fer la segona edició, que també va anar molt bé, i així fins ara que portem 12 anys. I amb aquests 12 anys recordes algun artista de renom que hagi vingut aquí a la ciutat gràcies a vosaltres, que el recordis amb afecte? Em costa sempre aquesta pregunta, em costa molt elegir un dels anys, hi ha hagut de molt especials, artistes que ara ja seria impossible pel seu caché, perquè han crescut que els van portar, com és ara Emile Sanko, com és Iseo en Dada Sound, o bé a vegades jugades que agafes un grup de gira i que dintre de les nostres possibilitats petites els podem portar, i podria dir altres, Agrolites o Scatalites com el primer any també, que bé, a vegades s'alineen els astres i funciona i ho podem fer i el públic respon, que això és la clau. Quan el públic respon, doncs les coses rutllen i ens animen a fer més edicions. És el que us ha permès arribar ara a aquesta 12a edició que s'estrena el 26 de gener, si no m'equivoco, de 2024. Correcte, sí. Què teniu preparat? Doncs això, aquest any, normalment nosaltres el festival s'ha de dir que portàvem les 11 edicions anteriors fent-ho al novembre, i aquest any per problemes de dates, de grups, ens va caure en cap de cartell, doncs vam dir hem de fer-lo igualment i el més fàcil que vam tenir és fer-ho al gener, i tenim preparats la tornada d'un grup mític català com és Doctor Calypso, que ja porten, aquestes gires són el 35 aniversari, una banda mítica, tots els amants de la música negra, música jamaicana en general el coneixen. A Lleida ha tocat a milers de festes majors, a molts pobles, i de fet creiem que això serà un bon remember de gent, i des d'aquí fem una crida a tota la gent dels pobles i de rodalies que puguin venir. Anteriorment només hauran fet 2 dates que ja estan sold out a Barcelona i serà la primera oportunitat de veure'ls al 2024 aquí a Lleida, a la sala Cotton. Perfecte. No es quedarà aquí la cosa, nosaltres sempre intentem que el festival s'expandeixi i sigui més d'un dia. El dia següent tindrem un vermut al Hoppers, a Cap Pont, on sempre ens han obert les portes, anteriorment al Beat, a fer-hi alguna activitat. Normalment hi han fet exposicions o presentacions de llibres, vermuts, grups en directe, i aquest any portem un cantant i selector musical que farà una sessió de música negra en general, de funky, soul, hip-hop i bé, alhora el vermut. I, com ja fa 3 anys, el mateix dissabte a les 8, aquí, en aquesta sala, a l'Orfeó, que amb Cases de la Música estem molt agraïts perquè ens hem agermanat des de fa 3 edicions, com deia, i sempre programem alguna cosa. Aquí, a Tàrrega, i aquest any portem l'Alba Pujals, una trombonista que acaba de treure un disc que es diu Apologia, i que serà la primera oportunitat de veure-la a Terres de Ponent.
D'acord. I també, a banda d'organitzar totes aquestes propostes a la ciutat de Lleida, heu organitzat altres esdeveniments, el que serien les rodalies, no? Abans que em digues de Tàrrega. Com és la rebuda fora de la ciutat principal, diguéssim? Bé, al llarg d'aquests anys, nosaltres, Lleida una mica també ens ajudem una mica entre pobles, Balaguer, Borges, Tàrrega, com dius. Hi ha aquests llocs on també hi ha moviments culturals, musicals, i tant ens han trucat per anar-hi a fer sessions, perquè nosaltres, jo i l'Uri, l'altre projecte, que també anem a punxar, doncs a vegades han esdevingut això, de no només anar-hi a punxar, sinó de dir, ostres, aquí també podríem fer algun concert, com és la cafeteria Eslàvia, que porten molts anys d'història programant, on hi han portat grups com Soweto o altres bandes, així que sempre ens han obert les portes. I a Tàrrega, la gent de Tàrrega també a l'Ateneu, també hi han pogut portar altres grups, tant amb Cases de la Música com pel nostre compte. A Balaguer hem fet alguna coseta. Sí, o sigui, la rebuda jo crec que així com Barcelona o altres capitals de província són més, no diria tancades, però tots es concentren en una zona. Aquí a Lleida, igual que el festival al Cotton, ens contem molt amb la gent de rodalies, de pobles, i complementem, fem una mica de pinya. Així que ens passa igual aquí, no ens costa res agafar el cotxe i anar a aquestes altres ciutats properes i expandir una mica això, la cultura i fer una mica de germanor. Abans em deies que vau ser els primers en organitzar una festa Sound System aquí a Lleida. Com va anar, com va ser l'experiència? Doncs bé, et dic que el fenomen Sound System és un fenomen que va néixer a Jamaica als anys 60 i bé, és un tipus de festes que s'està expandint molt per Europa i per altres llocs, on un grup d'amics o un col·lectiu construeixen el seu equip de música artesanal i la majoria de les festes estan dintre de la música jamaicana, el reggae, el dancehall, el dub. I et dic, és algo que aquí a Lleida no hi ha cap col·lectiu que n'hagi creat un, tant de bo algun gent o noves fornades de gent que es pugui animar a fer-n'hi alguna, però és un tipus de festa especial, diferent, molt oberta a tothom, i fa 2 anys, dintre dels actes del Magnífic Fest, ens van convidar a organitzar alguna cosa i els van fer aquesta proposta que ens van dir endavant. I tothom va al·lucinar de l'èxit, la van fer a la plaça del Depòsit, on la festa consistia en muntar aquesta torre d'altaveus i portar diferents cantants i col·lectius de jockeys o selectors. I bé, al principi a la plaça, la gent del barri estava una mica què aneu a fer aquí, quan vam veure aquella torre, i vam fer un horari de migdia, de vermut, i la plaça es va anar omplint, tot i la calor, perquè recordo que era una data amb molta calor. Sí, jo de fet hi vaig venir a veure-ho i feia molta calor, era com al juny, potser. Sí, era el juny, un any d'aquests que sí, passàvem dels 40 graus. Per sort ho vam fer sota d'aquells petits arbres que hi ha allà a la plaça i bé... Aquí al costat? Correcte, sí. I va ser un èxit perquè es va integrar molt, es va trencar tota la barrera del racisme o de les classes que pugui haver-hi. Tothom, o sigui, el Kelly, el cantant d'aquí Lleida que tothom coneixem, va fer una mica de mestre cerimònies, va obrir el micro i es va començar a animar gent que potser del barri ningú sabia que cantava. I bé, van ser 3 hores que la gent, ningú volia marxar a dinar, i es va animar molt i va trencar això, aquestes barreres, el sound system, no hi ha escenaris, tothom està al mateix nivell i bé, i esperem repetir-n'hi més. Anteriorment n'havíem fet una dintre del Cotton, però aquesta ja és una sala privada. Nosaltres el que ens agrada més del fenomen o del moviment sound system és que es pugui fer a les places, que estigui obert a tothom, que no calgui ni comprar una entrada, autofinançar-se i fer-ho d'una manera així oberta i que esperem poder-n'hi fer-n'hi més. I que tothom qui vulgui pugui participar, no? Al final és com la màgia de... Sí, molta gent recorda aquesta festa per això, perquè de no haver-ho, gent que potser ja n'havia vist però fora de Lleida i gent que ho acabava de descobrir aquell dia, com dient. Inclús els organitzadors del Magnífic ens ho van dir que van al·lucinar una mica, que no s'esperaven i que bé.
Doncs mira, esperem, des d'aquí fem una crida a que ens animin o que ens ajudi tant ajuntaments com entitats a poder-n'hi fer-ne més edicions. Jo recordo també, per exemple, el Sangue, que hi va participar, no? Sempre el veiem al carrer Major cantant i actuant. Sang és això, és una persona molt especial, molt estimada aquí a Lleida, que això te'l pots trobar al carrer Major amb una altaveu i cantant, però de fet, mira, ahir me'l vaig trobar i ja el vaig animar a venir a la 12a edició del Ponent Roots, que segur que trobo algun moment per cantar alguna cosa. I sí, i allí al Sound System, a l'edició aquesta, va ser un terremoto que tothom quan va sortir va sentir la seva veu va dir uau, qui no el coneixia va al·lucinar. Brutal. Bé, com dèiem, vosaltres porteu 12 anys organitzant aquest festival. Ha evolucionat la rebuda del públic des dels primers anys fins a dia d'avui? Com ho valoreu? Doncs, primer, positivament, perquè el públic no ha deixat de respondre en 12 anys, i això ens enorgulleix bastant. Però el que en algun any hem tingut no l'obsessió, però el dir, ostres, el públic es fa gran, hem d'aconseguir que el públic jove vingui al festival, hem de programar alguna cosa que escoltin la gent més jove, i al final nosaltres això ens ho vam treure i va dir, nosaltres busquem qualitat, grups de qualitat, i que vingui una mica qui vulgui que li agradi. I ens sorprèn, perquè així com aquest any portem Doctor Calypso, una banda que porta 35 anys tocant, i segurament ens vindrà gent més jove que quan no havia ni nascut quan ells van començar. I l'any passat ens va passar el mateix amb Escatalà, una banda mítica que porten, si fa o no fa, al mateix temps, i veiem gent que deien, mira, jo ho escoltava del meu pare i he vingut aquí. Així que la música no té edats, i ens agrada això, que hi hagi resposta, que ens vingui gent que hagi de deixar els nens amb cangurs, com que ens vingui gent jove, com que el Cotton està obert a tothom, i així, que nosaltres, mentre la gent respongui, jo crec que no trobarem el moment de plegar. I ara, per acabar, què diries que té el Ponent Roots que no té cap altre festival? Què té el Ponent Roots que no tinc altres festivals? Nosaltres sempre ens hem posat una mica l'etiqueta d'independents, de festival que no estem casats amb ningú. Ara potser amb cases de la música, però sempre hem volgut això, no? Si et fixes, a nosaltres sempre al nostre cartell hi ha molts logos que són petits col·laboradors, com petits, diguem-li, mecenes, que ens ajuden a tirar endavant. I així va ser la primera edició. Quan ens vam moure per portar un grup gran com és Scatalites, clar, necessitem petites ajudes per a tirar-ho endavant, o una gran ajuda. I el que vam fer és això, com formiguetes, trucar a una peluqueria del barri, una sala així que ens pugui ajudar. Ara nosaltres sempre hem tingut una cervesa artesana com és la de la Vella Caravana, que ens ha fet inclús una cervesa artesana pel festival, que clar, no pot competir amb les grans marques, però la seva ajuda i la d'altres petites sales, que són gent que en veritat el que és públic que vindria a la sala, que ens ajuden a tirar-ho endavant. I una mica aquesta essència és la que hem intentat no perdre en tots aquests anys, de dir que el festival sigui una mica cosa de tots. Ni jo ni l'Uri vivim d'això, nosaltres tenim les nostres feines, i ho fem una mica això, per amor a la música i a la ciutat, i una mica que Lleida es posi al mapa dels festivals i que fa una crida, quan veiem que gent de Barcelona o d'altres ciutats de Catalunya i d'Aragó, o inclús de València, vinguin cap aquí, s'agafin hotels o que ens preguntin on podem fer la prèvia, ja que on més podem anar, i dir, ostres, que això ens enorgulleix molt. També actueu com a una mica dinamitzadors de l'escena i de la ciutat, a nivell cultural. Sí, d'una manera o l'altra és això, ho fem perquè ens agrada, ja et dic, allí on ens truquen si podem hi anem, ja sigui a posar uns discos, ja sigui a organitzar alguna cosa conjuntament amb altres col·lectius, o aquí a parlar de música. Doncs ara, si et sembla, si vols fer una crida a la gent que vingui a aquest proper 12è Festival de Ponent Roots, tot teu.
Bueno, doncs això, ja ho sabeu, 26 i 27 de gener a Lleida, Sala Cotton i Espai Orfeó. Us animem a venir a descobrir, si no coneixeu Doctor Calypso, les Testarudes, que tampoc les havíem nombrat encara, un grup que no ha actuat encara a Lleida, i el col·lectiu Mas Masters, amb Dimas Chesco al micro. Serà una nit molt completa al Cotton, i el dia següent aquí a l'Orfeó amb l'Alba Pujals, 26 de gener. Correu perquè les entrades estan volant. I apunteu-vos a l'agenda, molt important. Doncs moltes gràcies, Edu Blasi de Ponent Roots, per ser avui aquí amb nosaltres i també per acomiadar aquest últim capítol del podcast Encultura't. Esperem retrobar-nos aviat. I vosaltres, els que ens escolteu o veieu des de casa, moltes gràcies també per formar part d'aquest projecte tan xulo. Nosaltres ho deixem aquí, però no marxeu gaire lluny perquè tornarem ben aviat amb més convidats i més música. Fins aviat!